Hola, bones tardes. Anem a resoldre, com us he dit a classe, aquest problema que havia entrat a l'examen. Aquest problema és un problema típic de mecanismes que n'hem fet un parell de classe i teníeu un problema molt similar als problemes que us vaig posar a Classroom perquè repasséssiu. I aquest problema què és? És un problema de politges que estan connectats a través d'una corda. I tenim un sistema d'una roda o politja número 1 que està connectada a través d'una corda a la politja número 3, que és aquesta gran. Aquesta mateixa i la 3 està connectada, està aferrada a la politja número 2, per tant la 3 i la 2 giren a la vegada, i la 2 està connectada a la politja número 4, a la roda número 4, a través també d'una corda o una cadena. L'enunciat ens dona que la polilla número 1, o sigui aquesta, està connectada a un motor, que a classe l'hem representat amb una cosa així. Un motor que gira a unes certes revolucions per minut. En aquest cas, diu que gira a 30 revolucions per minut. Clar, si el motor està connectat en aquesta roda també girarà unes 30 revolucions per minut. Com que aquesta roda està envoltada d'una corda, que aquesta corda està connectada en la roda número 3, en aquesta roda d'aquí, la roda número 1 i la número 3 estan connectades per la corda, evidentment, quan la roda 1 rodi, farà que la roda 3 rodi. Després, com que la roda 2 i la roda 4 estan connectades per la mateixa corda, quan la roda 2 giri, també girarà la 4. Ens demanen a quina velocitat girarà la roda número 4. Molt bé, anem a veure. Bé, això és un programa de rodes connectades o de politges. La fórmula que hem vist a classe és n sub 1 per d sub 1, on i és igual a n sub 2 multiplicat per d sub 2. Bé, nosaltres el que hem dit és que n sub 1 i n sub 2 són el número de voltes per segon que dona una roda, la 1 o la 2, i d sub 1 i d sub 2, en el cas de rodes o de politges, és el diàmetre o el radi de la roda. Aquí, si a d1 posem el diàmetre, a d2 també hem de posar el diàmetre, però podem posar també el radi. Hem vist que és equivalent posar el radi sempre i quan empleem o el diàmetre o el radi a tots dos costats. O sigui, hem de posar el diàmetre de la roda 1 aquí, i aquí també el diàmetre de la roda 2, o el radi de la roda 1 i el radi de la roda 2. Per tant, d'aquesta manera, aplicant aquesta fórmula, podem saber aplicant-ho a la roda número 1 i la número 3, perquè són les que estan connectades per la mateixa corda, podem saber a quines voltes gira la roda número 3, perquè sabem que la 1 evidentment rodarà a una velocitat de 30 revolucions per minut, o sigui 30 voltes cada minut. Posarem les dades, com sempre. Tenim el número de voltes de la roda número 1 és igual a 30, ens ho diu l'enunciat, perquè està directament connectada al motor. El radi de la roda número 1, hem dit que podem posar el radi o el diàmetre, ens ho diu aquí, té un radi de 10 mil·límetres. Nosaltres usarem el radi en lloc del diàmetre, però seria senzillament multiplicar per 2 el radi i s'ha acabat. Ja hem vist a classe que podíem usar sempre i quan a la mateixa fórmula uséssim el radi, els dos cantons, el diàmetre dels cantons és equivalent. Per tant, podem posar aquí el radi, 10 mil·límetres. A la roda número 3, perquè la roda número 1 i la roda número 3 estan connectades,
la roda número 1 i la roda número 3 estan connectades per la mateixa corda. Vale? Per tant, clar, o sigui, quan giri la número 1, girarà la número 3. Per tant, el número de voltes que doni la número 3 no ho sabem, és el que volem buscar. El diàmetre de la roda número 3, bueno, radi en aquest cas, ens el donen l'enunciat i diu que té un radi de 50 mil·límetres. Farem aquí el 50 mil·límetres de radi. I ara amb això podem buscar a quina velocitat donarà volta la roda número 3. Aplicant la fórmula seran 30 multiplicat per 10 és igual a x o n3 multiplicat per 50, que és el radi de la segona roda, de la roda número 3, que és la que està connectada a la número 1, com hem vist abans. Vale. Això seran 300 és igual a x multiplicat per 50. Per tant, això vol dir que x ha de ser un número que multiplicat per 50 en doni 300, i això és igual a 6. Per tant, i això és la velocitat de la roda número 3. Per tant, això és n sub 3 és igual a 6. Igual a 6 revolucions per minut. Val. Ara tenim que la roda número 3, que tenim aquí, aquesta roda, la roda grossa aquesta d'aquí, gira, dona 6 voltes cada minut. La roda número 2, com que està aferrada a la número... estan aferrades, ho diu aquí l'enunciat ho diu, ho remarcaré en vermell. O sigui, diu, les rodes 2 i 3 estan aferrades. Perdó, en vermell. Les rodes 2 i 3 estan aferrades i giren al mateix temps. Vol dir que quan gira la roda número 2, la roda número 3 també gira. Per tant, si la roda número 3 dona una volta, la roda número 2, com que estan aferrades, també donarà les mateixes voltes que la número 3. Per tant, això vol dir, ara podem apuntar les dades, que la roda número 3 dona el número de voltes per minut, el número de voltes que dona per minut la roda número 3 és igual al número de voltes que dona la roda número 2. Val. Per tant, això vol dir que el número de voltes que dona la número 2 cada minut són també 6 revolucions per minut. Val, el que ens demana és l'enunciat, és a quina velocitat girarà la roda número 4. Val. Com que la roda número 2 i la roda número 4 estan connectades per la mateixa corda, quan doni voltes o rodi la roda número 2, la roda número 4, com que estan connectades per la mateixa corda, també girarà. El que volem saber és a quina velocitat girarà aquesta roda. Val. Doncs apliquem la mateixa fórmula d'abans, aquesta d'aquí. Aquesta d'aquí l'apliquem a la roda número 2 i número 4. Val. Per tant, serà n sub 2 multiplicat per d sub 2 és igual a n sub 4 multiplicat per d sub 4. Vale, havíem vist que n sub 2, el número de voltes que la roda per segon, és el mateix número de voltes que dona per segon la roda número 3. Val, per tant, seran 6 revolucions per minut multiplicat per el diàmetre de la roda número 3, bueno, en aquest cas ampliem el radi, hem dit que ampliaríem el radi, i la roda número 2, ho diu l'enunciat, la roda número 2 té un radi de 20 mil·límetres. Té un radi de 20 mil·límetres. Per tant, això són, 6 per multiplicar per 20, ha de ser igual a n4, que no sabem el que val, el número de voltes que dona la roda número 4, multiplicat per el radi de la roda número 4, que l'enunciat ens diu, bé, no apareix aquí, però l'enunciat ens diu que té un diàmetre,
perdoneu, l'enunciat, un segon, de 40 mil·límetres. Aquí no m'ha aparegut l'enunciat, però bueno, ho sabeu, us he mostrat avui quan us he mostrat l'examen. La roda número 4 té un radi de 40 mil·límetres. Per tant, són el diàmetre, posarem aquí, de la roda número 4 són 40 mil·límetres. Bé, ara l'únic que hem de fer és 120, 6 per 20 són 120, és igual a N4 per 40. Per 40. I això vol dir que N4, o sigui el número de voltes que dona la roda número 4, és igual a 120 dividit per 40. I això vol dir 3. Això val 3. 3 què? Hem de posar les unitats. Això que són? Revolucions per minut. Val, ja hem acabat el problema que us volia ensenyar. Espero que us hagi anat molt bé i ho hàgiu entès. Si no, ja sabeu que m'ho podeu preguntar per correu electrònic.